Últimes hores abans del retorn a l'escola. Aquesta és la darrera nit abans que molts infants de Mataró tornin a les aules. Tot el bon a punt, doncs, perquè molts alumnes demà comencin un nou curs escolar. Nervis i ganes. Però com es presenta aquest curs, Laura Cera? Doncs es presenta amb il·lusió i polèmica a parts iguals. Demà dimecres 6 de setembre, 17.600 alumnes de Mataró tornen a les aules, a l'educació infantil, primària i secundària obligatòria, un curs pel qual aquests dies tant famílies com escoles fan els últims preparatius, però que sembla que arrencarà, com a mínim, amb molta calor. De seguida en parlem. De seguida us ho expliques, Laura, però abans nosaltres repassem d'altres titulars. I és que ja es poden demanar els abonaments gratuïts d'aquí a finals d'any de Rodalies. Recordin que es poden adquirir amb una fiança de 10 euros. Joan Pera és reconegut amb la menció honorífica al Premi de Catalunya de Teatre. El guardó l'atorga ADECTA, l'Associació d'Empreses de Teatres de Catalunya. I el mataroní Antolí Fauria es queda a les portes del podi de la Portal Atac, la prova ciclista que inclou pirotècnia. Berga n'és el municipi organitzador. Dimarts de preparatius abans que comenci aquest curs escolar, segurament escoles i famílies han tingut feina, no només avui, sinó les darreres hores, els darrers dies, perquè tot estigui llest i punt per una nova retornada a l'escola i, per tant, a un nou curs. Això qui ens ho explicarà millor són les nostres companyes, Júlia Montfort i Laura Cera, que són a les portes d'un centre escolar. Laura, ara mateix no hi ha ningú, però això d'aquí molt poques hores canviarà per complet. Així és. D'aquí a menys de 24 hores, Francesc, les portes de l'escola Enxanet, en aquest cas, però també de la resta de centres escolars de Mataró, obrien les seves portes per donar benvinguda al curs 2023-2024. Demà, per tant, és un gran dia per a milers de mataronins i mataronines, en concret pels 17.600 alumnes que demà tornen a les aules i també per les seves famílies. Tots ells han tingut feina aquests dies, d'una banda, doncs, a forrar llibres, aquells que encara en fan servir, també a renovar, a preparar el material i a omplir les motxilles amb tot allò que els faci falta per poder començar amb ganes, amb il·lusió i amb força el curs escolar. No són els únics, però, que han tingut dies intensos, dies frenètics, també s'han tingut en aquestes escoles, els docents, els equips, que ho han hagut de deixar tot a punt, una mica contrarrellotge des del passat divendres 1 de setembre perquè demà dia 6 comenci el curs. Un curs que comença aquest dimecres per l'educació infantil, primària i secundària obligatòria. Ho farà per les escoles bressol públiques aquest mateix divendres dia 8 i de cara a dimarts que ve, que és dia 12, entraran als centres els estudiants de batxillerat i de formació professional.
De fet, aquest és un dels punts polèmics. L'avançament del calendari, una cosa que ja va passar l'any passat, a l'inici del curs escolar 2022-2023, el curs que s'avança, l'inici del curs que s'avança força dies i que, per tant, deixa aquest poc marge als docents per deixar-ho tot enllestit de cara als primers dies. Un curs que, a més, també comença amb molta calor, amb altes temperatures, és un tema encara pendent que arrosseguen els centres i que reclamen al Departament d'Educació que es posi fil a l'agulla amb ventiladors o amb el que faci falta, però encara no és suficient i, per tant, sembla que amb les altes temperatures que s'esperen aquesta setmana farà calor a moltes aules de la ciutat i també d'arreu de Catalunya. I parlàvem encara de polèmica perquè també ha aixecat polseguera una de les novetats d'enguany, que és el val escolar de 100 euros que els alumnes de primària poden gastar fins al mes de novembre en material escolar. Tot i així, no ha acabat d'encaixar a tothom, especialment a les associacions de famílies i tampoc a algunes escoles, com s'ha de gestionar aquest val escolar. En parlarem tant avui com demà de totes aquestes qüestions. I, per cert, una de les novetats és que no serà l'últim any que s'avanci l'inici del curs escolar, perquè s'ha establert que a partir d'ara començarà el quart dia laborable del mes de setembre. Com comentàvem, això deixa molt poc marge d'actuació als docents. De fet, hi ha molts mestres que s'incorporen, que s'han incorporat avui a algunes de les escoles que se'ls ha assignat, i n'hem pogut parlar amb membres de l'equip docent d'aquesta escola, de l'escola Enxaneta. La seva directora, Marta Tejedor, ens explicava que han hagut de córrer. Sí que és veritat que nosaltres tenim, com a equip directiu, tenim el nomenament des del juliol, fet que ja ens ha permès doncs, tot el juliol anar preparant el curs, però a nivell organitzatiu, molt bàsic, no? Tot el treball que s'ha de fer ara amb el professorat, amb el claustre, doncs ens estem trobant que necessitem més temps per poder fer-ho en condicions, no? Clar, a més som equip directiu nou, perquè totes tres som noves i, clar, les dificultats són importants i, bueno, doncs, el que faig és que tinc una xarxa de directors i directores i ens anem comunicant i anem fent, i vaig fent així, no? Aquest curs comença d'aquí poques hores, Laura, però segurament molts ja han mirat el calendari, les vacances també, i com se'ls quedarà d'aquí al mes de juny. La gent s'ha d'organitzar el dia a dia, ja ho saps, Francesc, i evidentment nosaltres també hem volgut fer un cop d'ull a com queda distribuït el calendari escolar d'aquest curs. Comença demà el curs, però el 21 de desembre ja comencen les vacances de Nadal, que s'estiraran fins al dia 7, l'endemà de Reis. Setmana Santa aquest any cau bastant d'hora, l'última setmana de març, entre el 25 d'aquest mes i l'1 d'abril, i el curs acabarà per tothom el 21 de juny. Per cert, que aquest curs 2023-2024 comença amb una vaga convocada per USTEC, una vaga de la que en parlarem d'aquí una estona, però que diuen no compten que tingui gaire seguiment. Ho podrem explicar també a partir de demà, Laura, gràcies. No deixem de parlar d'aquesta tornada al curs escolar d'educació perquè avui mateix s'ha dut a terme la presentació oficial, però qui ens en porta tots els detalls és la nostra companya, la Marta Gómez. Marta, avui era també un dia important. Doncs sí, era un dia important, va a punt tot també per donar el tret de sortida del curs escolar 2023-2024 i la presentació precisament ha anat a càrrec de la regidora d'Educació, de Formació Professional i d'Universitats, Bea Delgado. Ella mateixa ens parlava de xifres, unes xifres que intentem desgranar ara mateix. I és que precisament a partir de demà a les aules hi entraran 17.600 alumnes de Mataró des d'infantil 3, l'antic P3, fins a quart d'ESO. Aquesta xifra, si la desgranem, veurem que des d'infantil 3 entraran 950 alumnes nous en aquest curs i a primer d'ESO entraran 1.600 alumnes que comencen a primer d'ESO. Per tant, des dels que passen de l'escola Bressol
bressol fins a l'escola del segon cicle inicial. Són 950 alumnes i dels que comencen l'ESO que venen directament de primària en són 1.600. Si ens fixem amb les ràtios, també un tema destacat avui. A Mataró, al març, ja s'anunciava precisament la reducció dels alumnes per aula, una mesura que es començarà precisament a aplicar a partir de demà mateix, quan veurem 18 alumnes per aula pel que fa a l'escola pública, una xifra que és un pèl diferent quan ens centrem en l'escola concertada, que precisament són 20 alumnes per classe, una xifra que es conserva amb l'acord que ja es va precisament acordar de cara al curs passat 2022-2023, quan ja es va reduir la ràtio de 23 alumnes per aula a 20 alumnes per aula, en aquell cas tant a la pública com a la privada. Aquest curs, pel que fa als grups de Mataró, n'hi haurà 55 a infantil 3, una classe menys que el curs passat, i és que recordem precisament que ja s'havia anunciat la reducció d'una de les línies a l'escola La Llanti. Aquí parlava, com dèiem, doncs, de ràtios i de reduccions ha estat la regidora d'Educació, Bea Delgado. Tothom som conscients de que la natalitat, l'índex de natalitat pues, va baixant, per això també si féssim comparatives amb altres anys pues, hi ha menys inscrits, però perquè no n'hi ha nens i nenes en aquest aspecte. Aleshores m'imagino que el que hem de continuar fent com fins ara és treballar de la mà dels centres, tots els serveis implicats, serveis territorials, la comunitat educativa, les direccions del centre i nosaltres, per veure com avancem en aquest aspecte a la nostra ciutat per la rellevància i la importància que té aquí i arreu del món. Parlem de la tornada a l'escola, però no ho farà demà l'escola Bressol. No ho faran les escoles Bressol municipal, que ho faran a partir de divendres, dia 8 de setembre. Precisament ho farà també amb algunes de les novetats, com per exemple amb dos nous grups a l'escola Bressol municipal dels Garrofets i amb altres novetats també, com per exemple el nou contracte de la cuina, és a dir, els menjadors de les escoles Bressol, que, atenció, perquè inclourà un nou menú ovo-lácteo, volem dir-ho bé, ovo-lácteo, o vegetarià i amb una aposta molt més clara també pels productes ecològics i de proximitat. Francesc. I si comença més tard l'escola Bressol, qui encara ho farà més tard, tampoc demà, són els més grans, batxillerat. Batxillerat i també formacions professionals que començaran a partir del dimarts vinent, del dia 12 de setembre, amb novetats també, com dèiem. Per exemple, l'Institut Miquel Biada, que estrenarà un cicle superior de grau mig de mecanització. També hi ha novetats a l'Institut Alexandre Satorres, que estrena dos cicles sanitaris, un pel que fa a dietètica i l'altre pel que fa a documentació i administració sanitària. I per últim, l'Escola GEM, que també vol estrenar formacions, en aquest cas ho fa amb un cicle d'assistència al producte gràfic interactiu, que el que vol dir és que és un cicle relacionat amb videojocs, Francesc. Gràcies, Marta, doncs, per tota aquesta actualitat d'un dia, com dèiem, important al previ a l'inici del curs escolar. Fins ara. El que hem d'explicar, però, és que el personal docent està cridat a la vaga aquest primer dia del nou curs, que comença justament demà, com ara els explicàvem. L'inici d'un curs que s'acompanya novament de reivindicacions. A hores d'ara es desconeix si l'aturada tindrà un seguiment similar a les que s'han fet des de l'any passat, perquè es tracta d'un dia molt assenyalat. Les principals reivindicacions continuen sent la recuperació del salari retallat, la reducció de la jornada del personal i de més de 55 anys i l'endarreriment de l'inici del curs el 12 de setembre. Precisament l'avançament d'aquest inici del curs a Mataró i a la Maresma fa que es faci notar la manca de coordinació per part de combatre la calor a les aules de la comarca. Ara per ara el Departament d'Educació, encapçalat per Anna Simó, continua donant llargues als sindicats que encapçalaran aquestes demandes. Ens trobem amb una consellera que ja d'entrada ha dit que no pensa, no ha constituït un comitè de vaga, i avui, per exemple, que hi ha
mesa sectorial i ha dit que aquest tema de, la reversió de retallades, etc., que no pensa tocar-lo. Sabem que les dates són difícils, però els sindicats que som combatius no ens ha de fer enrere això. Vull dir, davant d'una conselleria, això, no? Que no ens dona res, que ens pren el pèl, i que estem amb el tema de les temperatures també, estem amb el tema de que no podem preparar l'inici de curs com cal, vull dir, ens hem de posicionar i dir que ja està bé, i si cal tornar a convocar una vaga més preparada, que llavors sí que podem tenir un seguiment potser més gran que en aquesta, doncs ho farem. Hi ha docents que s'incorporen a les escoles a l'1 de setembre, llavors han de conèixer l'escola, la metodologia, l'alumnat, les característiques de l'alumnat, i tot això en 3 dies no pot ser. A més, tal com estem ara patint les altes temperatures, avui, per exemple, estaven a 28, 29 graus, llavors demà és això el que s'espera. Ara mateix la lluita està al carrer. Si volem que el departament negociï amb els docents, hem de sortir a les aules. Nosaltres ja fem bé la nostra feina, ja ens reunim amb el claustre i ja preparem tot, negociem. Però ara fa falta que el Departament d'Educació ens doni les condicions adients per tenir una escola pública i de qualitat. En marxa el campus d'estiu Unidiversitat per a persones amb discapacitat intel·lectual. Es tracta d'una iniciativa pionera que ha engegat la Fundació El Maresme de la mà de la Fundació 11. Són 30 nois i noies amb discapacitat que conviuen durant 10 dies i participen en activitats com, per exemple, la cuina lípica o tallers de comunicació, que els dotaran d'eines per millorar les seves oportunitats d'inclusió social i laboral. Avui hem anat a veure el Tecnocampus, on fan classe cada matí. I a l'entrevista de Mataró Ràdio n'hem parlat amb la Lídia Ruiz, la responsable de comunicació de la Fundació El Maresme, i també amb Ismael Hernández, el coordinador de la Càtedra d'Economia Social del Tecnocampus. És una activitat pionera. Som una de les... anem a dir un dels 15 campus que s'estan organitzant a tot el conjunt de l'Estat. A nivell de Catalunya, un dels dos, és a dir, que som una de les seus a nivell català. Per tant, per nosaltres, tot i que liderem des de la Fundació El Maresme, ho fem i no podríem fer-ho d'una altra manera que fer-ho amb el Tecnocampus, també amb el suport de l'Associació Entramat, que d'alguna manera hem creat conjuntament, no?, tot aquest ventall d'activitats que s'estan desenvolupant durant aquests 10 dies, des del dia 1 fins al dia 10, i sobretot posar en valor a la Fundació 11 per haver apostat per nosaltres. Fundació 11 ha fet Unidiversitat, però campus de verano. Que els clàssics, no?, campus universitaris d'estiu, que es fan totes les universitats espanyoles i europees, no?, que és un clàssic, no? Doncs apropar-ho també al col·lectiu. Tots els matins estan aquí al Tecnocampus, a les instal·lacions del Tecnocampus, baixen de la Casa de Colònies i fan classe. Evidentment, la resta del temps, tant el cap de setmana com les tardes, com tu deies, Lídia, hi ha tota una programació d'activitats esportives i de més molt completa. És una oportunitat molt gran de no només de trencar aquesta bretxa a nivell de discapacitat intel·lectual, sinó també econòmica, perquè el fet que hi hagi un recolzament econòmic al darrere està possibilitant que famílies que no disposen d'aquests recursos puguin oferir als seus fills i filles una experiència comunitària que potser és la primera vegada que l'estan visquent. Tu ets el Real Madrid, i tu què opines? L'inici de setembre implica en molts casos el retorn a la jornada laboral i tot el que això comporta, com també, per exemple, el retorn a la feina amb transport públic. També això implica, doncs, que des d'ara ja es poden tornar a adquirir els abonaments gratuïts de Renfe des d'aquest 1 de setembre fins al proper 31 de desembre. Recordin, amb la fiança, això sí, dels 10 euros que retornen si s'han complert el mínim de desplaçaments.
L'inici de setembre implica en molts casos el retorn a la jornada laboral i tot el que això comporta, com el desplaçament cap al lloc de treball. Per facilitar la tornada a la rutina han entrat en vigor els abonaments gratuïts de Renfe. Des del passat divendres 1 de setembre fins al 31 de desembre es poden adquirir bitllets de Rodalies aportant una fiança de 10 euros i bitllets de mitjana distància per 20 euros. La fiança serà retornada íntegrament si es realitzen com a mínim 16 viatges durant el quadrimestre. L'abonament es pot adquirir físicament a les estacions o obtenir de forma telemàtica a través de renfe.com. Els usuaris habituals agraeixen aquest ajut i consideren que és de gran utilitat i, sobretot, molt rendible. Doncs jo l'utilitzo per anar aquí a Mataró o bueno, quan vaig amb els meus amics a algun lloc i me sembla molt útil. O sigui, almenys no he de pagar un bitllet cada cop. Me surt molt rentable, la veritat. Pues eso, que va muy bien. Ojalá que dure siempre. Y tanto que va muy bien. Yo lo cojo cada día, y de vuelta. Así que a mí me va muy bien. Nosaltres vivim a Vilassar de Mar i ens és més còmode venir aquí a Mataró en tren que amb cotxe. Avui he estrenat el tercer, els dels anteriors, com a mínim un sé que em van reemborsar els 10 euros. Cap queixa. Tot i agrair la seva implementació, alguns dels usuaris tenen queixes sobre els problemes d'aforament als vagons a causa de l'abonament gratuït. D'altres consideren que la seva implementació exclusivament al tren és insuficient. Tot el que sigui gratuït està bé, el que passa és que això ha fet que els trens vagin molt plens. Aleshores, segons quin interval de temps agafes el tren, van patats. L'utilitzo i em va bé. Però hi ha dies que dic que tinc que tornar a peu. No tiene fuerte oferta para autobús. Solo tren, pero quiero autobús para llevarme a l'obra y autobús de aquí para llevarme para el pueblo, a la casa. La implementació de l'abonament gratuït té vigència fins al 31 de desembre, però els seus usuaris esperen que s'allargui. Parlàvem d'aquest mes de setembre i d'aquests abonaments, doncs si ara fem una referència al mes d'agost, es van vendre a Catalunya 7.528 vehicles. És un 21% més que l'agost de l'any passat. Tot i això, se situa per sota de la mitjana espanyola. La patronal FECASEM alerta que les xifres encara estan molt per sota del d'abans de la pandèmia, un fet que pot desequilibrar el sector i pot alentir la renovació del parc mòbil per cotxes nous que redueixin la contaminació. Segons FECABEM, s'haurien de vendre més d'un milió de vehicles a Espanya cada any per tenir un sector automobilístic sanejat, amb llocs de treball estables i garantir la renovació del parc mòbil, que té 14 anys de mitjana. Tot el que no sigui sobrepassar aquest milió d'unitats condiciona el bon funcionament dels fabricants, de les ventes i, sobretot, de la renovació del parc, perquè no podem oblidar que estem envellint un parc que ja estem a 14 anys d'antiguitat. Només la meitat dels cotxes venuts són elèctrics, els que haurien de garantir l'eliminació dels carburants. Segons FECABEM, això no és possible per diverses raons. Es havia d'acabar l'any 22 amb 45.000 punts de recàrrega i s'ha acabat l'any 22, amb tot Espanya parlo, per sota dels 12.000 i amb l'agravant que un número important d'ells no funciona. I el vehicle elèctric, avui per avui, encara s'encareix. Un indicador positiu és que s'han incrementat les vendes dels vehicles industrials. Ara caldrà estar atents a les xifres del darrer trimestre per veure la tendència del sector. Les dones i persones amb malalties prèvies són les més afectades de Covid persistent. Així ho determina un estudi de l'IRSICAIXA que ha identificat els factors mèdics i socioeconòmics associats a patir aquesta patologia que pot arribar a ser incapacitant. També determinen una possible recuperació. L'estudi, que publica avui dimarts a la revista The Lancet Regional Health, ha permès concloure que la taxa de recuperació de la malaltia és molt baixa. La investigació es va iniciar el juny del 2020 amb el seguiment de mig miler de persones ateses a la unitat de Covid persistent de l'Hospital Germans Trias. Totes continuaven amb símptomes mesos després d'haver-se infectat. Fatiga, ofec, taquicàrdies o boires mentals en són els més comuns, però s'hi han detectat fins a 200 símptomes diferents. Després de dos anys de seguiment, s'han determinat els factors associats a la malaltia.
La probabilitat de desenvolupar un Covid persistent és menor si ets home i amb estudis superiors. En canvi, si ets dona amb malalties immunitàries o sigui autoimmunitàries o al·lèrgies i haver patit símptomes durant la fase aguda, tipus taquicàrdia, queixes neurocognitives, no? Com aquesta boira mental, miàlgies, fatiga, disnea, són factors que predisposen a desenvolupar un Covid persistent. L'estudi ha permès determinar que només un 7,6% dels pacients amb Covid persistent s'han recuperat durant els primers dos mesos. A la majoria eren homes amb problemes cardiovasculars que havien requerit ingrés a la UCI. La baixa taxa de recuperació deixa moltes persones amb símptomes persistents de la malaltia. Si afegim les futures infeccions, ens trobem, afirmen les investigadores, davant d'un problema de salut pública, un repte de la sanitat que passa per una major inversió en l'atenció primària. El sistema sanitari ha d'estar preparat, no, per atendre aquests pacients, ha d'estar preparat per donar-los una bona assistència i després que s'ha d'invertir en recerca per saber per què tenen els símptomes, amb la fisiopatologia i en recerca per trobar nous tractaments, no? Perquè a dia d'avui l'únic tractament que tenim és simptomàtic. Amb les conclusions de l'estudi, les línies d'investigació continuen, passant per saber com afecta la vacuna en les noves infeccions i en determinar quins factors immunitaris predominen en els pacients amb Covid persistent. D'aquesta manera es vol saber per què determinades persones desenvolupen la patologia. Joan Pera ha estat guardonat amb el Premi Catalunya Teatre. Li atorga l'Associació d'Empreses de Teatre de Catalunya, que l'han reconegut aquest dilluns el veterà actor mataroní per tota una trajectòria damunt dels escenaris. L'actor mataroní Joan Pera ha estat reconegut amb la menció honorífica Premi Catalunya de Teatre. Es tracta d'un reconeixement que fa ADETCA, l'Associació d'Empreses de Teatres de Catalunya, i que posa en valor tota una vida dedicada als escenaris. Pera ha rebut el guardó aquest dilluns durant la gala Catalunya aixeca el taló, on s'ha presentat la nova temporada teatral. En recollir el premi, el veterà actor ha assegurat que aquest reconeixement representa tot allò pel que lluita cada dia com a intèrpret, l'honor, Catalunya i el teatre, ha afirmat. També ha reivindicat l'ús del català damunt dels escenaris, on porta més de 50 anys de dedicació absoluta. Unes paraules d'agraïment que han anat acompanyades d'una llarga ovació del públic assistent al Liceu. Si dic que la menció honorífica, el Premi de Teatre, és per en Joan... Sí! Pere! Ah. Pere! Gràcies per ser aquí. Mira, si no hi fóssiu, aquí no hi hauria ningú. No, és més, és que si no hi fóssiu, és que no riuria ningú tampoc, eh? Com ara, bueno, una cosa... Moltes gràcies. Mira, em sembla que va de debò, que no us he vist drets, penso, va de debò. Ara has de fer alguna cosa. M'acabeu de donar un premi difícil, ja ho hem vist, és difícil, una menció honorífica, Premi de Catalunya de Teatre, i en aquest premi hi és tot. Hi és tot per el que és el que lluitem tots. És l'honor, és un premi, és Catalunya i és teatre. És una mica el resum de tota la vida meva i de molts actors i actrius que hi ha aquí i que hi ha al país. Pere ha recollit el premi en plena preparació del seu nou projecte, Tot l'any pot ser Nadal, una adaptació del conte de Nadal de Charles Dickens que es podrà veure del 9 de novembre al 28 de gener al Teatre Condal de Barcelona. En aquesta obra, el mataroní es posarà a la pell del famós avar del relat, Ebenezer Scrooge, però també de l'avi Joan, l'alter ego del protagonista. Ai, quan es... Thank you.
Arrenquem els esports amb un nom propi, que és el d'Antolí Fauria, i el seu quart lloc en aquesta Portal Atac, Oriol Debat. Què tal, Cesc? Una prova impressionant, amb més de 150 participants. És una prova que barreja esport, el ciclisme, amb bicicletes clàssiques i la pirotècnia, que passa pels carrers del centre de Berga i que, mica en mica, es va fent gran. L'esport té vessants competitives o d'amateurs i lúdiques. Fa uns anys que el municipi de Berga ha ideat una prova que barreja una prova ciclista amb el folklore de la pirotècnia. La present edició de la Portal Atac ha comptat amb el mataroní Antolí Fauria. Natural de Sant Hilari Sacalm i actualment veí de Mataró, Fauria s'ha imposat en les tres rondes eliminatòries per arribar a la gran final amb els 5 millors participants dels 150 inscrits. En una final amb pilots del nivell, Fauria ha aconseguit la quarta posició final. És duríssima, aquesta pujada final és duríssima i al final ho donem tot, som tots uns motivats i ho donem tot i arribes com arribes, eh? L'inici és molt important i he fallat una mica a l'inici de la pedalada, m'he quedat tercer i llavors he pogut anar recuperant, per tant estratègia ben poca. Una prova esportiva que barreja ciclisme clàssic i foc, un tipus de prova que només es pot crear en un dels bressols de la pirotècnia i la festa popular. A més, les bicis han de ser clàssiques amb el canvi al quadre com les bicicletes d'època. Una festa de finals d'estiu que s'ha situat com una de les cites interessants del panorama esportiu català. Si no equivoco, el dorsal 120, que Antolí és Antolí Fauria. Parlem ara de bàsquet, i és que les lligues nacionals catalanes ja són a tocar, els dos equips de la ciutat hi prendran part. És, Oriol, l'edició d'aquest 2023 i 2024, són 46 equips, ara t'ho dic bé, els que prenen part en un total en l'any, recordem, del centenari de la federació. Exactament, la federació està contenta perquè té fins a 46 equips que juguen en lligues estatals i, de fet, són els mateixos equips entre l'ACB, la Lliga Femenina, l'Alep Plata, l'EVA, que conformen aquestes lligues nacionals catalanes. Com deia, Cesc, hi participarà la Unió Esportiva i el Boet Mataró en aquestes lligues catalanes que enfronten els millors equips catalans. En la 24a edició de la Lliga Nacional Catalana d'Equips LEP es presenta una xifra de 7 participants. El masculí de la Unió Esportiva Home Rentals jugarà el 16 de setembre al Josep Mora davant del Pajarraco CBS. El guanyador d'aquest partit jugarà contra el Força Lleida el 29 de setembre. El femení de Lliga Femenina 2 debutarà el dia 13 també el Josep Mora. A la tercera edició de Lliga Nacional Catalana Femenina Challenge s'enfrontarà el Talenom Boet Mataró amb el Joventut de Badalona i amb el Lima Horta, i el Mataró Park Boet d'Eva farà una fase de grups prèvia per arribar al quadre final a principis d'octubre. Portem ja 9 mesos de treball específic, a més del normal, pel tema centenari, i la veritat és que la Lliga ha de ser una mica la guinda final, no? el remat final de tot aquest any, encara que hi ha més activitats, el poder-la celebrar, com dèiem, amb 46 equips participants en competicions estatals. Això crec que és un repte, amb 5 equips a la Lliga CB, que fa molts anys que no els teníem, amb totes les competicions estructurades i amb molts equips catalans participant, i doncs entenc que és el millor moment que arriba, penso, a aquesta activitat i a aquest inici de temporada. Fos de tot el territori, que el centenari es visqués a totes les quatre províncies catalanes, i d'alguna manera vam establir que els diferents actes que s'han anat realitzant i algun que quede, doncs que repartit per tot el territori. Una competició més on aquests quatre equips d'aquests dos clubs de Mataró poden optar a grans fases finals i qui sap si el títol. I també per anar escalfant, una prova de pretemporada però competitiva com ho és una Lliga Catalana, i que prepari bé aquesta LEP Plata, aquesta Lliga Femenina Challenge, categories realment importants en el món del bàsquet que els tocarà jugar a la Unió Esportiva Mataró i al Talenom Boet Mataró. Gràcies, Oriol. Gràcies, Cesc.
Aquest cap de setmana la Verema té un paper important a la comarca del Maresme, això ha passat els últims anys, i avui el que farem és marxar cap al 2005 perquè justament aquest any la Verema estava condicionada justament per un fet que també hagués pogut ser ara mateix, que és aquesta sequera que hem patit i que també va existir l'any 2005. I és que, Pep Andreu, les dues coses van lligades a la mà i quan hi ha sequera la Verema no acostuma a portar grans pronòstics. Bé, hem de dir que en aquesta ocasió, el 2005, la sequera no va ser de la magnitud d'enguany i, per tant, es va salvar. Es va reduir el que és la producció un 8, un 10%, és veritat, a la comarca del Maresme i també al Vallès Oriental, perquè la DO de l'Ella, tot i que és la més petita de l'Estat, abasta doncs, alguns municipis de la comarca del Maresme i també del Vallès Oriental. Però la sequera va fer que la producció minvés una mica, un 10%. Però, en canvi, ens explicaven els enòlegs, els especialistes, que la graduació augmentava i que també la qualitat del vi que en sortiria d'aquesta Verema de fa 18 anys. Si algú té alguna ampolla d'aquella època, de fa 18 anys, doncs, i la té ben conservada, escolta'm... És una bona ampolla, aquesta. És una bona ampolla, una bona anyada, exacte. Doncs això, la graduació era més alta i en els blancs, sobretot, també això els beneficiava. Total, que fa 18 anys el que vam fer amb les nostres càmeres és anar fins a Alella i veure com anava la Verema, preguntar als especialistes, als experts, com afectava aquesta sequera a la Verema. I va bé que ho recordem, perquè justament ara és quan comença la Verema, és quan hi haurà la festa de la Verema a Alella aquest cap de setmana, i també a Cabrera també hi ha actes d'aquestes característiques. Per tant, si ahir vam començar anant a Argentona, avui anem a Alella i, escolta, fem una mica de comarca, tot plegat. Doncs cap a Alella anem, cap a aquest any 2005. La sequera no ha afectat extraordinàriament a les vinyes de la denominació d'origen Alella. Les característiques del sòl de la comarca fan que habitualment els ceps d'aquesta zona pateixin de manca d'aigua, per això els viticultors ja disposen de sistemes de reg. Les altes temperatures sí que, en canvi, faran que aquest any el vi tingui més graduació. La denominació d'origen Alella ha començat la Verema. El Chardonnay i el Sauvignon Blanc han estat les primeres varietats que s'han collit. Aquesta setmana s'ha iniciat la recol·lecta de les varietats de negre més primerenques, com el Shiraz i el Merlot, i d'aquí uns dies s'iniciarà la collita de la varietat estrella de la DO de l'Alella, la Pansa Blanca. Els enòlegs preveuen que aquest sigui un bon any, amb una baixada de la producció d'entre un 5 i un 10%, però amb una graduació excel·lent. Els cellers calculen treure una mitjana de 2 quilos de raïm per planta, ja que els productors d'aquesta DO primen la qualitat per sobre de la quantitat. De graus crec que serà algo més de l'any passat i de fa 2 anys. Aquestes dates els graus ja són bastant elevats. Amb els blancs ens va bé perquè l'acidesa l'aguanta molt bé. Les varietats primerenques potser s'han adelantat uns dies i els negres hem d'esperar encara. La maduresa del color, la fenòlica, encara no està del tot. Encara li queden setmanes, el normal és collir a finals de setembre, principis d'octubre, algunes varietats, però de graus ja apunten bastant alt. Es calcula que els 6 cellers de la DO de l'Alella hi entraran 1 milió de quilos de raïm, una quantitat diminuta en comparació amb altres zones, i és que aquesta DO és la més petita de l'Estat espanyol i només disposa de 400 hectàrees de conreu. Per això els productors aposten per la qualitat i busquen cada any nous vins de característiques especials que serveixin per potenciar els vins de la comarca. Justament, Pep, per tractar-se d'una producció a més petita escala, per les seves dimensions, doncs et pots permetre buscar aquesta qualitat, que no vol dir que no tinguin les altres, però sí que ho tenen una mica més senzill per dir, doncs, mira, anem, ja que en fem menys, ens hi centrem més en aquesta poca varietat que tenim. Una qualitat que, en el cas de la DO de l'Alella, ha anat augmentant en els últims anys de forma considerable. Hi ha petits cellers que fan una producció doncs, això limitada, perquè és el que permet la producció, però, en canvi, d'una qualitat excel·lent. Estan treballant molt i molt bé. Per tant, des d'aquí hem de felicitar els cellers de la DO de l'Alella. I a veure què tal sortirà la collita d'aquest any. Ara estan començant a fer la Verema. Veurem si la sequera ha estat benèvola, com ho va ser també fa 18 anys enrere, o, com que és molt més forta aquesta sequera, si perjudica la collita. Ho veurem.
tot cas, hauran de fer un seguiment. Aquest cap de setmana és important. Aquest cap de setmana és important perquè hi ha això, la festa de la Verema a l'Ella, amb un munt d'activitats, a més amb allò, amb aquests tastos que fan de vins de la Déu de l'Ella, i que pots fer un plat també acompanyats de restaurants, de plats de restaurants de la comarca, i també a Cabrera crec que també hi ha activitats relacionades amb la Verema. Ho haurem de seguir, doncs, Pep. I tant que sí. Fins demà. Fins demà. Abans de marxar a publicitat, repassem les notícies destacades que avui ens acompanyen en aquest Mataró al dia. De fet, el que veuen també serà el tema del debat temàtic. Aquestes últimes hores abans del retorn a l'escola. Aquesta és la darrera nit abans que molts infants de Mataró retornin a les aules. També estan ja disponibles els abonaments a Renfe. Es poden demanar aquests abonaments gratuïts d'aquí a finals d'any. Són, recordin, amb fiança de 10 euros que es retornen fent 16 viatges. I també m'ha explicat que Joan Pera és reconegut amb la menció honorífica del Premi de Catalunya de Teatre. El guardó l'atorga ADECTA, l'Associació d'Empreses de Teatres de Catalunya. Avui també hem tingut més noms propis, com el del mataroní Antolí Fauria, que es queda a les portes del podi de la Portal Atac, la prova ciclista que inclou pirotècnia. Berga n'és el municipi organitzador.